Ha sigut un accident entre on han estat implicats dos camions, una ambulància del SEM i una furgoneta petita. Hi havia 5 víctimes, els 2 camioners, 2 sanitaris del SEM i el conductor de la furgoneta. Totes les víctimes són en principi lleus, el més afectat és un dels camioners, que serà traslladat a l'Hospital de Granollers. Els altres seran traslladats a l'Hospital de Mollet. El problema principal que hem tingut és que per fer els 2 quilòmetres que teníem del Parc de Mollet fins aquí, la circulació estava totalment embussada, i fins que Mossos no han pogut gestionar una mica la circulació ha costat molt accedir al lloc del sinistre.